És un punt de donar compte del Padró Municipal d'Habitants de la ciutat d'Olot a 1 de gener del 2021. Com bé sabeu, el padró és una eina numèrica viva que cada dia presenta fluctuacions. I és per això que les dades oficials les tenim d'un any per l'altre. L'INE, que és l'Institut Nacional d'Estadística, tanca la xifra del padró pels voltants del mes de febrer. El mes de març ens fa arribar la proposta de tancament de dades i després d'aquí hi ha una feina i un treball que gairebé dura uns 8 mesos per fer tot aquest contrast i les verificacions de les dades que se'ns han presentat. Amb el que això comporta la presentació d'al·legacions, terminis, la publicació al BOE, i és per això que sempre es presenten les dades de l'any anterior. Bé, doncs dir que la ciutat d'Olot compta oficialment i amb data 1 de gener del 2021 amb una població total de 36.299 habitants, que suposen 373 habitants més que l'any anterior. És a dir, que del 20 al 21 la ciutat d'Olot s'ha incrementat en 373 habitants. També cal recordar que va ser l'any de l'inici de la pandèmia i que el creixement va ser bastant inferior a l'any anterior, és a dir, del 19 al 20 l'increment va ser de 698 habitants. No obstant, ha crescut respecte a l'any anterior. Totes aquestes dades les obtenim de les alteracions tant de creixement natural, que seria doncs, els naixements i de funcions, com del creixement migratori, que són les immigracions i emigracions. De fet, en els documents adjunts al ple d'avui tenen l'estudi i l'anàlisi del creixement demogràfic, que és un estudi molt detallat i exhaustiu, on es fa una radiografia demogràfica dels habitants de la nostra ciutat. Tant que els invito que facin una ullada, que realment és molt i molt interessant. Voldria, com no, també doncs, agrair la feina feta per l'àrea d'estadística, i en especial a la Montse Plana, per haver-nos facilitat aquest estudi tan acurat. Per acabar, dir que la tendència del creixement demogràfic de la població és a l'alça. A dia d'avui, a 17 de febrer del 2022, el padró d'habitants de la ciutat d'Olot és de 37.995. Tenim totes aquestes persones registrades, però d'aquí hem de tenir present que en un percentatge d'aquests estan pendents de confirmar o anul·lar el padró. En tot cas, es veu que la tendència és a l'alta.